Rock, step, triple en el lloc. I rock, step, triple en el lloc. Crepant, sincopat a la dreta. Un, dos i tres, quatre. Amb l'esquerra, enjaços. Un, dos, tres, quatre. Cap a l'esquerra, amb el treball sincopat. Un, dos i tres, quatre. I un jaços amb la dreta, fent quart de volta i stop. Jaços, dos, quart de volta i piquem. Avancem una mica a la dreta, aixequem la punta i fem 1, 2, 3, 4. El mateix amb l'esquerra, avanço i 1, 2, 3, 4. Comencem i 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2 i 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2 i 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El quart ens agafarà aquí a les 6 i farem pas dret a davant i un clap. Giro un quart i un altre clap. Pas dret a davant, ajunto l'esquerra, talons a la dreta, al lloc. I repetim. Pas dret, clap, un quart, clap, pas dret, ajuntem, talons i al lloc. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Working with you.